dansa de colors. Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat estrany, confós, atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar? No n'aprendràs mai. Mira, vine, que t'ajudaré. El que passa és que t'has fet un garbuix d'emocions i totes barrejades no funcionen gens bé. Hauries de separar-les i endreçar-les cadascuna dins un pot. Si vols, t'ajudo a posar ordre. L'alegria és contagiosa, brilla com el sol, fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobis a faltar alguna cosa. És suau com el mar, dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, t'arrauleixes, vols estar sol i no tens ganes de fer res. La ràbia és roent i ferotge com el foc, que crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia en algú altre. La por és covarda. S'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et tornes petit i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color diferent. I endreçades funcionen molt millor. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. El groc l'alegria, el blau la tristesa, el vermell la ràbia, el negre la por i el verd la calma. Oh, però i ara? Es pot saber què et passa?